La figura de la infermera o infermer és crucial a tots els entorns i nivells assistencials. A la URB no només formem persones que sàpiguen cuidar, que això és l'essència infermera, sinó que també els empoderem en liderar en salut i d'aquesta manera poder donar resposta als nous escenaris de futur. La feina d'infermeria és molt pràctica, molt d'intervenció, i per aquest motiu, des del primer curs del grau de la URB ens ensenyen a treballar d'aquesta manera tan aplicativa. Amb això, aprenem a ser resolutius, a tindre menys dubtes a l'hora de fer la pràctica i a treballar en equip. La funció de l'infermer ja no depèn tant del metge i ha adquirit més autonomia. Per adquirir aquesta autonomia, l'infermer ha de tindre actitud, experiència i formació. Jo la formació la vaig fer a l'URB i encara més serveis a dia d'avui.